Soc Emília Sánchez, la directora de la Biblioteca de Nou Barris. La biblioteca ja té 14 anys, no tenia sala d'actes, tenia un espai de multimèdia molt petit que s'havia anat improvisant doncs, a mesura que aquests serveis s'anaven incorporant a les biblioteques. Es va creure oportú doncs, de tancar-la durant 3 mesos per fer aquestes reformes. Unes reformes que, per altra banda, ja feia molt temps que demanàvem i en previsió de que no hi havia doncs, possibilitats d'ampliar la biblioteca per cap més espai. Llavors doncs, es va decidir doncs, aviam si es podia ampliar l'espai multimèdia i llavors doncs, crear una sala polivalent. I hem posat 5 ordinadors més dels que teníem, o sigui, ara en tindrem 8, i això permetrà doncs, dur a terme aquests cursos d'alfabetització informacional d'una manera doncs, més satisfactòria, perquè cada persona doncs, podrà disposar d'un ordinador i en podrem també programar més dels que teníem fins ara.